cert, estem a punt de marxar i ara que estava al WhatsApp no sé si heu sentit a parlar d'una moda que es diu benching. Benching? Benching? Sí. Molt bé. Sí. Doncs explica'ns-ho tu, Mònica, si has doncs, sentit a parlar. Doncs què és el benching? WhatsApp s'ha convertit en una de les xarxes socials més importants en les nostres vides, sobretot perquè la utilitzem cada dia i perquè aconseguim parlar amb aquella persona que ens agrada sense tenir tanta vergonya. I les emoticones també ens ajuden, no? Comences amb un smile, després amb un vestito, un cor i la cosa, doncs, va increixendo, no? Un apunt, avui que és el dia de la mare, no creieu que les mares abusen una mica de les emoticones? Oi, oh, els enlaces de Facebook i dels memes. No sé què em vol dir. Escribiendo. Oh, pobreta. Mama, te quiero mucho. També, exacte. Tu lo sabes. Bueno, què és el benching? Com que ens flipem per WhatsApp i no estem davant de la persona, el benching és tenir algú de reserva a WhatsApp. Ah. O sigui, aquella persona que tu li parles constantment, perquè no s'oblidi de tu. Per mantenir. De manera molt carinyosa, li dius per coses boniques. Per mantenir què? És a dir, tu tens per mantenir una reserva. Si tens nòvio o no t'interessa aquesta persona, el benching és tenir aquella persona guardada, però que tu pots parlar molt amb ella per WhatsApp, però que no la vols veure. Seria... Saps que no vols tenir una cita. I quan et digui que vols quedar... Sí, sí, ja quedarem. El recanvi. Besito, besito, moc. XD. I després l'oblides. Però això és el benching, i ho fa molta gent. Jo no, I cada quan s'ha de conservar, és a dir, per algú doncs, quan t'avorreixis, ja tenir aquesta persona vale, al teu costat. Vale, vale, vale.